El ple municipal de febrer va començar aprovant una moció presentada per l'equip de govern i Convergència i Unió per sol·licitar canvis en la llei de l'impost de societats per simplificar les obligacions tributàries a les associacions. En aquesta sessió també es va aprovar un romanent de tresoreria del pressupost de 2014 de 3,1 milions d'euros. D'aquesta quantitat, que la llei obliga a gastar el 2015 reduint deute o fent inversions sostenibles, 1,6 milions serviran per reduir endeutament. Els 1,5 milions restants s'invertiran en accions com la urbanització de l'entorn del que serà tercer ambulatori de la ciutat, la renovació de contenidors soterrats a Montserratina o l'adequació del ferm de carrers. A més, s'ha donat compte tant de la liquidació del pressupost com del compliment de l'objectiu d'estabilitat i la regla de despesa al 2014. Pel que fa a planificació territorial, s'han aprovat 2 punts que possibilitaran la construcció de nous habitatges de protecció oficial a la ciutat. Un entre els carrers de Pablo Iglesias, Mare de Déu de Sales i l'Avinguda Gaudí, en la modalitat de preu concertat de lloguer, i l'altre dins del pla urbanístic del sector Les Panes. A més, en aquest àmbit es va aprovar la cessió de béns immobles a Vimet. D'altra banda, es va aprovar tant la revisió del Pla Municipal de Prevenció d'Incendis Forestals entre 2015 i 2019 i la modificació dels estatuts del Consorci per la Protecció i Gestió dels Espais Naturals del Delta. El ple de febrer va finalitzar amb diferents preguntes per part del Partit Popular, Convergència i Unió i Plataforma per Catalunya.